Hola, Àngel, què tal? Hòstia, Joan. Ai, no, però si tens un encert. Ai. No, primer has de llegir això, llavors ja diem l'Àngel Lennon. Bé, Joan, aquest trimestre, les teves notes... Bueno... Diguem que de socials no vas bé. Bé, una cosa et dic, si suspens social, suspens el curs. Ja està. O sigui que ja t'estàs posant les piles, que demà et preguntaré. Però què faig jo Lennon aquí? Jo faig bones notes. Ara de fer així, m'he de saludar. Però ja està. Adéu. Saluda a la càmera. Ei, Àngel! Però què fa la meva germana aquí? Bé, avui parlarem del que vam parlar ahir, que va ser molt interessant. Joan, qui era Hitler? Mare de Déu, quin noi, quin noi. Va, una facileta. A quina època va regnar Hitler? Quins eren els seus 10 manaments? Mira, Àngel, que encara no ho sé, tio, és tonto. Sí, ja ho sé que és tonto, però a veure, has de provar que aquest any m'he proposat que tothom aprovi. Bé, el barroc és un moviment cultural en el qual l'arquitectura és un dels punts claus en el qual destaca Rubens, un pintor molt agosarat que va iniciar concretament aquesta etapa. Vinc. Bé, és igual, avui ara la farà. Bé, això és més interessant, que sí? Bé, doncs passarem a l'imperialisme. L'imperialisme és un... com dir-ho? Àngel. Que s'està cremant l'escola. Bueno. És igual. Que si s'ha de cremar, que es cremi fent socials. Adéu, Xavi!